La nostra ciutat, alçats al front del nostre destí. Fa un any que patim el setge. Barcelona sobreviu gràcies als germans mallorquins que, en petits vaixells, parteixen el bloqueig i ens protegeixen de criures i armes. Malgrat tot, la ciutat per aquest rigor de dinamisme pel que feu és coneguda.
cors fins a les orelles. Barcelona, finalment, ha caigut a mans d'un exèrcit despietat i sense misericòrdia. La ciutat enterra els seus morts al fossar de les moreres i la seva llibertat a la nit dels temps. Almenys ens han deixat l'honor de caure sols. En la desesperança acceptem la foscor. Demà retornarem al treball, a l'esforç. Traçats hem de cavar les bancals de la por. Aprofundim rars pous als orbs ulls de la mort. Enllà d'aigües llutoses, terra bona, llavor.